Guadassuar ha tornat a ser punt d'encontre de muixerangues amb la celebració de la segona trobada. Dos anys després de la primera, la localitat ha acollit una nova cita que ha reunit més de 150 muixerangues i muixerangueres de la Carabassota de Guadassuar, la Muixeranga de Sueca i la Conlloga Muixeranga de Castelló. Amb aquesta segona edició, la Carabassota pretén consolidar el paper de Guadassuar com a epicentre del món muixeranguer, aprofitant la bona salut de la colla que cada any continua creixent. A part de que és tot un repte i tot un honor, moltíssima il·lusió i orgull de veure com la colla creix cada any i com encara tenim l'oportunitat de seguir fomentant la cultura popular a través de les muixerangues en el nostre poble. Això va con la pólvora. És un moviment molt bonic, de molta germanor i generalment tot aquell que prova la muixeranga repeteix, per tant, és que el futur està assegurat. Des de la Conlloga Muixeranga de Castelló insistien també en l'expansió del fet muixeranguer i en la importància d'aquestes trobades. Bueno, al final és una cosa prou important dins del món muixeranguer, cada vegada se va estenent més, i al final és una manera de veure jo, no? Tot el que anem treballant els divendres o els dissabtes a algunes colles, pues fer-ho visible a la gent del poble o d'altres localitats. Mitjançant aquestes trobades el que fem és també donar a conèixer el fet muixeranguer, que últimament està en creixement continu. Ensenyem que n'hi ha muixerangues a molts pobles, des de Castelló fins al sud d'Alacant, i de pas ens trobem entre les colles, no? I també pues, anem compartint això, experiències. Abans d'arribar a la plaça Major, el lloc escollit per celebrar la trobada, les colles feren una parada per mostrar al públic assistent les seues habilitats. Els mestres de la Muixeranga de Sueca destacaven la satisfacció per poder recollir els fruits del treball realitzat al llarg de l'any a l'hora que visiten altres poblacions. Fer pinya amb altres colles, conèixer altra gent, fer conèixer el fet muixeranguer i el nostre poble en altres pobles i res, compartir experiències. A mi el que més m'agrada és pensar figures, pensar posicions, qui pot anar en cada posició, assajar i sobretot veure resultats, que quasi sempre són bons. En arribar a la plaça Major s'inicia l'acte amb l'estructura clàssica de les trobades, tres rondes on cada colla munta una figura diferent i una ronda final conjunta de comiat. La jornada va continuar amb l'actuació del grup Bataina per amenitzar l'espera del dinar i ja de vesprada festa amb DJ oberta a tot el poble. L'objectiu de la Carabassota, consolidar la seva trobada com una cita bienal estable dins del calendari muixeranguer i convertir així Guadassuar en un poble de referència per als muixerangers i muixerangueres d'arreu del territori.